comissió 2 setmanes abans, no perquè sí, ho presentí en moltíssim temps i en moltíssima forma per a que se valorara, per a que se quantificara, per a que se poguera treballar, per a que s'incloguera, per a que es pensara que això dels 440.000 euros no portaren endavant. No ho presentí ahir a última hora perquè, vull dir, sinó que ho presentí en temps i forma. Tots els que estem ací sabem de què va les subvencions que Compromís de Mar proposa, el treball que ha fet, que no ha sigut xicotet, portar això. I això s'ha fet en plan positiu, perquè ajude a les famílies i al poble de Llíria. En ningú moment s'ha presentat i s'ha treballat per a que l'equip de govern no ho valorara. Per això ho fem en temps. O sigui, que no me vingui a mi dient que és que actuem així, que presentem a última hora de rapifutxa. D'això res. Això no és així. Segon, ha dedicat el 80% de la seva intervenció, el 80% de la seva intervenció, o el 90% millor, en criticar el nou vocabulari polític, en criticar, però no en dir per què no va aprovar els continguts d'això, en ningú moment. Per què? No ha explicat absolutament per què va tombar aquesta proposta, en ningú moment. S'ha dedicat només a criticar el meu contingut polític, i punt. Però poc més. Segon, a la pregunta de si la Generalitat Valenciana ens havia pagat el que ens devia, si vostès en el 2000, vostè ho ha dit, és que nosaltres gastarem molt un any, si vostès abans d'eleccions no havien gastat o malgastat o no estava, l'Ajuntament no havia entrat en números rojos? No. L'Ajuntament tenia que haver fet un pla de reequilibri financer? No. L'Ajuntament tenia que haver demanat els 2.169.000 euros del préstec de proveïdors? No l'haurà tingut que demanar. Res de tot això havia passat. Havia sigut obligatori pujar el 10%? No, perquè Rajoy no l'havia obligat. I la va obligar per què? Per rescatar els bancs. I el va obligar per a rescatar a la Generalitat Valenciana. Per això. I clar que és una trampa. És una trampa perquè vostès estan dient que nosaltres el que volem rebaixar és la pressió fiscal. No, vostès no volen rebaixar la pressió fiscal. Vostès volen durant un any pegar-se l'estrelleta i dir, mira, este any anem a rebaixar el tipus de gravamen en un any, i prou, un any. I no rebaixen la pressió fiscal, perquè no rebaixen el l'IBI a menys de lo que toca. A més, és que nosaltres no és que no volem que se rebaixi la pressió fiscal, nosaltres el que volem, que és el que hem proposat, és que siga de manera equitativa. Per això proposem mesures per ajudar a rebaixar la pressió fiscal a aquelles famílies que ho necessiten. No és que ho poden pagar. No és que ho poden pagar. I m'inclou. Jo vull pagar-ho, i ser 10%. I sé, i potser fins i tot alguna més si haurà sigut necessari. Si l'equip de govern ens haurà dit, mira, la gent que pot pagar anem a fer això, per a què? Perquè anem a donar feina als que estan desocupats. Jo, en seguida. El que no me sembla bé és que la gent que no pot, la gent que l'han tirat a l'atur, les famílies que guanyen menys d'un tant per cent de salaris, del salari mínim interprofessional, i aquesta gent tinga que assumir aquest cost. I això sí que me sembla mal. Per això hem proposat subvencions a l'IBI, subvencions a les taxes de FEM, perquè les famílies que no tenen recursos estan agobiats per això. I volem fer atractiu el nostre municipi, perquè també tenim clar que el que crea ocupació són les empreses. I tenim que buscar alternatives per a fer el nostre municipi atractiu, que vinguin ací. Volem que l'equip de govern deixi de discutir. Volem que se fique, que es comenci, sí, no miren així, volem que deixeu de discutir. Volem que se fiqui en marxa el polígon industrial. Volem coses en positiu, per a que les empreses vinguin ací, veguen atractiu això i creen ocupació,
i tenim que donar-los alguna cosa. Per això, la nostra proposta, per ajudar a les empreses a tenir al municipi que creen faena. Aleshores, en ningú moment està això, ni fora de lloc, ni és que compromís. Evidentment, em sembla que tots els que estem ací ens agradaria que estem treballant per a crear ocupació. L'equip de govern jo també ho he dit també, però també he dit que després de 3 o 4 propostes nostres, això també, perquè nosaltres insistirem i sempre hem dit que estarem al costat i fins a l'últim cèntim. Que són 440.000 euros, 440.000 euros, que anem a no cobrar-ho i ara passa 4 dies en el pressupost anem a demanar mig milió d'euros per a fer un altre préstec per a fer una carretera. És que això no té massa lògica tampoc. I això passarà quan ens presenten els pressupostos. Me lo veo venir. Claro, pues pense que podem fer-ho. I seria un treball de tots.